una part de la jornada, és Bruno Ordóñez, que també s'ha de memoriar democràtic, amb un canvi amb el company, que també és la carrera de Jonquera, i en tot cas us presentaré aquesta segona part, on veurem unes conseqüències al territori de tot el que hem vist, durant aquesta primera part, la guerra civil, aquest tot el territori de Tarragona i les terres de l'Ebre. En primer lloc, presentaré en Joan Maria Tomàs, professor titular d'Història Contemporània a la Universitat de Rovira i Virgili. Ha estat professor visitant en nombroses universitats d'arreu del món, és especialista en el franquisme i el falangisme, en les relacions dels Estats Units i Espanya durant la Guerra Civil i la Segona Guerra Mundial i en l'aprovisionament dels materials estratègics durant la mateixa Guerra Mundial. Entre la seva extensíssima bibliografia, de destacar Guerra Civil i Franquisme, una perspectiva internacional, franquistes contra franquistes, luchas por el poder en la cúpula de les reacciones de Franco, i està comissari, de fet, vaig tenir la sort de treballar amb ell a l'última de la exposició del Memorial Democràtic, pregunta a Franco Neutral, publicada durant la Segona Guerra Mundial, sobre la presumpta neutralitat de la dictadura franquista de la que hem publicat. I ara comentàvem que estava a treure fa tres setmanes un nou llibre, per això li comentàvem que no para, viatjant, escrivint, fent conferències i presentacions sobre una nova biografia sobre José Antonio Primo de Rivera i tota la història que va hi ha al seu entorn durant especialment els tres mesos de vida que començareu que s'aconseguia a la part. Jo, Maria, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Com que tinc només mitja hora, he optat per un format de lectura. Intentaré fer una lectura reposada, no?, per tal que puguin seguir el fil del meu discurs, intentant integrar tots els aspectes que jo considero que són bàsics sobre el tema que he de tractar amb vostès. Espero no repetir-me amb alguns aspectes concrets sobre les dues ofensives sobre Catalunya, sobre el tema dels bombardejaments, perquè només unes breus al·lusions. Bé, la fi de la Guerra Civil a Catalunya va venir com a conseqüència de la segona ofensiva militar franquista sobre el Principat, la que es va iniciar el dia abans del dia de nit bona, és a dir, el 23 de desembre de 1938, i va culminar el 10 de febrer següent, del 39, amb l'arribada dels contingents militars que se'n deien nacionales a la frontera sud-oriental francesa. En el curs d'aquesta ofensiva s'ocuparen tant les parts de les províncies de Lleida i de Tarragona que havien romangut en mans de la República després de la primera gran ofensiva, que havia estat l'ofensiva de març-abril de 1938, i també s'ocupà, sobretot, no?, la totalitat de les províncies de Barcelona i de Girona. Aquesta primera ofensiva sobre Catalunya havia estat aquesta de març-abril i havia estat aprofitant els franquistes la seva victòria en la reconquesta de Terol, de la ciutat de Terol, i havia buscat d'explotar aquest èxit militar aprofundint, no?, un tascó que els permetés arribar al mar, i efectivament ho aconseguiren, no? Van arribar des de Terol, les tropes, ocupant part de les províncies de Lleida i del sud de Tarragona, van aconseguir arribar a Vinaròs i, per tant, interromperen les comunicacions entre el que ara eren dues zones republicanes, Catalunya i la zona central. Per tant, va ser realment un èxit militar. Al mig de les... Això, aquest èxit intentaria ser tornat enrere per l'ofensiva republicana que va donar lloc a la batalla de l'Ebre, en la qual aquesta operació pretenia, no?, aprofitar les importàncies determinades de l'estiu del dia de juliol del dia de Sant Jaume de 1938 per introduir, no?, tot un exèrcit expedicionari de maniobra i aconseguir reconquerir aquesta zona i restaurar les comunicacions entre les dues zones. Com vostès saben, com a tal operació va ser un fracàs, no? Només van arribar a controlar una petita zona amb nou pobles, no? Aquest nou poble, per tant, van passar a ser una altra vegada republicans, no? I després de 5 mesos, no?, amb els republicans
atrinxerats a les serres, que ja segurament aquesta tarda ja li han explicat en detall, no? Aleshores, això tardarà 5 mesos fins al novembre, i després d'aquesta derrota, al novembre, aquesta retirada per la realitat de derrota, aleshores ells, els franquistes, van aprofitar, no? I van, ara una altra vegada, llançar un atac, no? Unes setmanes després de l'Ebre, van, al final de l'Ebre, van llançar un atac, i aquest atac ja va ser imparable. Aquest atac va ser imparable. Va ser imparable perquè van arribar a la frontera francesa. No? En finalitzar la batalla de l'Ebre, el desgast de l'exèrcit republicà era enorme i la defensa de Catalunya havia quedat molt afeblida. De fet, aquesta segona ofensiva franquista només trobaria dificultats en la seva primera fase, quan va atacar, a partir, com dic, del 23 de desembre del 38, per dos sectors, el sector de Tremp Baronia i el sector de Serós. A Tremp, hi va haver més resistència, però, en canvi, el sector de Serós hi va haver més possibilitat de penetrar, i de les successives línies de resistència, L1, L2, L3, L4, L5 i L6, que havien dissenyat els republicans per anar replegant ordenadament i anar constituint unes defenses, en realitat, d'aquestes línies, la resistència a partir de la L2, la resistència va minvar d'una manera molt forta, i ja a partir d'aquell moment ja no hi va haver cap operació de contenció seriosa des del punt de vista militar, sinó que hi va haver va ser moments en què es va intentar parar, un avenç més o menys, però l'11 de gener els franquistes ja eren a Montblanc, el 13 de gener ja s'acabava el setge d'Espertosa, el 14 de gener eren a Valls i el 15 eren a Reus i Tarragona. A partir d'aquest moment, l'objectiu franquista passarà a ser la convergència sobre la ciutat de Barcelona en un moviment conjunt de la seva massa de maniobra que havia de sortir de tota la franja que ocupaven des del mar fins al Pons a Lleida. No? També, una altra vegada, al nord de la línia, per la zona de Pons i de Balaguer, l'avenç va ser més difícil, perquè també l'orografia permetia als republicans trinxerar-se millor, existir millor i havien construït defenses, però a la zona sud el progrés va ser molt més ràpid i aviat direcció tant cap a Martorell i cap a Manresa, buscant no només l'ocupació de Barcelona, sinó també l'encerclament de Barcelona al nord. No? Un intent de resistir al coll de l'Ordal resultà completament efímer, i tot i la destrucció d'alguns ponts importants que donaven accés al pla del riu Llobregat, en realitat el 25 de gener els franquistes ja eren al Baix Llobregat, i el dia següent, tant des de Montjuïc, és a dir, pel sud, com des de Vallvidrera, entraren ja a la ciutat comtal. Eren les tropes de la 105a, 13a, 5a, 4a i 12a divisió del cos d'exèrcit marroquí. No? Una part de la població barcelonina rebeia aquestes tropes amb entusiasme, mentre una altra es dirigia cap al nord, fugint enmig del torrent de milers de persones que estaven evacuant diferents parts del territori davant de l'enfantista i que recordaven una consigna que havia donat la Generalitat d'abandonar les poblacions conforme arribessin. No? De fet, ja no hi hauria més cap altra resistència republicana a gran escala, i la llau de persones que envaïren carreteres i camins sofririen els embats de l'aviació franquista tant sobre els ports de la costa nord de Barcelona i de la província de Girona, com sobre les ciutats i viles encara no ocupades, destacant el bombardejament sobre Girona i Figueres. Figueres, especialment, queda, com segurament el meu col·lega els ha explicat, queda gairebé devastada amb moltes víctimes civils. Suposadament, l'aviació franquista buscava objectius estratègics, tal com estacions de ferrocarrils, dipòsits de municions i tropes en actitud de resistència, però sembla que la realitat va ser una altra i va acabar atacant indrets plens a passar de refugiats en lluita. Poc abans de l'ocupació de Barcelona, el govern republicà i el de la Generalitat ja havien abandonat la ciutat, es concentraren a Figueres i pobles dels voltants,
A la Vajol s'ha allotjat el president de la República, Manuel Azaña. A la Villana, el general Rojo, cap de l'Estat Major. Al Mas Perxés, el president Companys i part del seu govern. A Figueres, el president del Consell de Ministres, doctor Juan Negrín. Mentrestant, l'avenç franquista era imparable, tot i noves voladures de fons d'establiment de focus de resistència aïllat, que endarrerien en molt poca mesura l'avenç de les tropes, i efectivament el 10 de febrer, com els he dit al principi, les tropes de Franco arribaren a la frontera francesa. Però aleshores 460.000 persones ja l'havien passat. El pas no havia estat fàcil. Fins al dia 28 de gener, el govern francès havia mantingut tancats tots els passos fronterers. Només aquest dia, 28, havia autoritzat el pas de dones i nens. 3 dies després, permeté el pas de ferits. El 5 de febrer, es permeté el pas de les tropes, que en la mesura que entraven a França eren immediatament desarmades. Per controlar aquesta situació, el govern francès envià grans contingents militars, regulats i colonials. També el 5 de febrer, el president de la República, el president del govern, en aquest cas Negrín, per retornar després amb avió a la zona central, i el president de la Generalitat havien passat la frontera francesa per la Vajol. Segons un informe francès, els 460.000 refugiats que havien passat la frontera estaven formats per 220.000 combatents, 10.000 ferits de guerra, 40.000 homes civils i 170.000 dones, nens i vells. Tanmateix, d'aquest total, i aquesta és una dada que sovint no es dona, el desembre de 1939, el desembre, és a dir, 10 mesos després, ja havien retornat a Espanya la majoria, probablement uns 340.000. Ho havien fet després de les campanyes de propaganda franquista que arribaven al camp de concentració a França i prometien que no hi hauria represàlies per a aquells que no tinguessin les mans tacades de sang. Promeses que en molts casos van ser incomplides i en tot cas suposaren l'internament en altres camps de concentració a Espanya dels que formaven d'un camp del qual només es sortia després d'haver aconseguit els avales franquistes suficients de l'alcalde, del cap de Falange local, de la Guàrdia Civil, del mossèn, o si eren homes de l'edat militar, sortien per ser, i no tenien antecedents i no eren reclamats per la justícia franquista, eren enquadrats a l'exèrcit nacional. Del remanent de 120.000 persones que creiem que quedaven a França, només una part, una mica superior al 10% d'aquests, és a dir, uns 13.000, 14.000, pogueren marxar cap a altres països, especialment cap a Mèxic, on anaren la majoria, 12.000, i altres països, però en contingent molt més reduïts, per exemple, la República Dominicana, a Xile, i encara en contingents molt més reduïts, a Argentina, Colòmbia, Anglaterra o als Estats Units. Per la seva banda, és ben conegut el destí que esperava a aquests 100.000 refugiats que havien passat i els quals l'1 de setembre de 1939, és a dir, 7 mesos després de la seva fugida, els agafà l'esclat de la Segona Guerra Mundial i l'ampliació de França en la Segona Guerra Mundial. Van ser mobilitzats els homes en l'anat militar en un batalló de treballadors per tal de quedar trinxeres i fer tasques de suport a l'exèrcit francès, o bé van ser enrolats de manera més o menys voluntària en la legió estrangera i estan enquadrats en aquestes unitats, fos de combatents o de no combatents, patiren l'ofensiva i empec de les tropes alemanyes de maig-juny de 1940, que de manera absolutament sorpressiva, tenint en compte que l'exèrcit francès era l'exèrcit més nombrós, més ben equipat, tant en tancs com en aviació, de tots el que hi havia a Europa Occidental, van ser sorprenentment derrotats, no? De manera sorprenent. No? D'aquests, per tant, una part que hi eren dels nostres republicans, que hi eren en mans de l'exèrcit alemany, i uns, com és segur, acabarien en camp de concentració nazis, on moririen, i una altra porció, molt més minvada,
escaparia amb l'exèrcit expedicionari britànic i part de l'exèrcit francès per Dunkerque, arribaria, aniria a Anglaterra i allà formaria unitats, formaria dins unitats de la França lliure i tornaria, no?, a combatre a Europa arran dels desembarcaments de 4 anys després i, com saben, algun d'aquests republicans espanyols, posats, per cert, a l'enguarda, en el lloc més perillós de l'exèrcit francès, van ser la punta de llança de l'entrada de l'alliberament de París, no?, l'agost de 1944. No? Però la majoria d'aquests republicans romangué a França i no li passat cap d'aquestes coses que hem dit fins ara, i una part d'ells es van enrolar a la resistència francesa. Pensem que en aquell moment hi va haver, a partir del juny de 1940, hi va haver dues Frances. Una ocupada directament pels alemanys en capital París i l'altra, la central, en mans d'un govern col·laboracionista amb una dictadura del general del Mariscal Petain, no?, en capital a Vichy. Aleshores, els qui nodriren la resistència ho feren sobretot al sud, al Midi, i la seva esperança era de combatre per França, però sobretot per la República Espanyola. És a dir, que en el moment en què acabés la guerra, els aliats no només alliberarien França, sinó que també es desfarien, no?, de la dictadura espanyola. Aquesta va ser la seva gran frustració. Al mateix temps, immediatament que se va acabar la guerra a França, ja les autoritats franquistes enviaren els càrrecs del Ministeri de la Governació, Direcció General de Seguretat, amb policies efectes, que junt amb la policia militar alemanya van anar a buscar tots els dirigents republicans que van poder, el més important del qual va ser el nostre president, que van portar a Espanya i van de Madrid, van portar a Barcelona i el van afusellar l'octubre d'aquell mateix any 1940. Bona part dels nostres polítics estaven a la zona de Vichy i aquest tractament que s'havia donat al president Companys va molestar les autoritats de Vichy i, per tant, les expedicions, la llarga llista de més de 1.000 persones que van exigir les autoritats franquistes de Vichy per ser entregades, aquesta llarga llista no se va quedar entregant, almenys d'una manera significativa, encara que hi va haver algunes entrades. Bé, tot i que la Guerra Civil Espanyola no va acabar fins als últims dies del mes de març de 1939, a Catalunya s'havia acabat el 10 de febrer. Immediatament es procedia a implantar aquí, de manera totalment i definitiva, durant 38 anys més, el règim franquista. I no ho feren només persones vingudes de fora del país, és a dir, fora de Catalunya, de persones castellanes, sinó també catalans franquistes, catalans que havien fugit a Catalunya durant el primer mes de la contesa, o bé en un degoteig que persistí durant tota l'entrada de la guerra de joves que escapaven per les comarques pirinenques per fugir de la conscripció de l'enrolament de l'exèrcit republicà, i uns catalans que després entraven a la zona nacional. No en sabem la xifra, creiem que més de 20.000. I s'establiren a les diferents ciutats de l'Espanya Nacional, com eren Sant Sebastià, Saragossa, Burgos, Sevilla, Palma, Salamanca i altres. Eren al principi persones, sobretot benestants i de classe mitjana, que havien aconseguit escapar de la repressió del 36, que havia afectat, pensaven, els religiosos, burgesos, militars, persones de dretes, espanyolistes i no espanyolistes, militars, militants de partits de dreta i d'ultradreta, etc. Molts, com és sabut, havien aconseguit fugir amb passaports facilitats per la pròpia Generalitat, impotent per garantir la seva seguretat mitjançant vaixells posats pels consulats francès, italià, anglès, alemany i d'altres països. Altres ho havien fet a peus, per Pirineus, i a tots aquests s'havien sumat molts d'aquests joves que passaven per la frontera al llarg durant la guerra. Un cop a l'Espanya Nacional, aquests catalans s'havien establert, havien recuperat els seus càrrecs funcionarials, si eren funcionaris, o havien establert negocis, o s'havien enrolat a l'exèrcit, fos de manera voluntària o per conscripció, és a dir, perquè els va quedar, perquè estaven en edat militar i la seva lleva havia estat cridat.
En el primer cas, en el cas del que es presentaven voluntaris per combatre, molts ho feren en unitats voluntàries catalanes creades pels dos únics partits polítics subsistents en aquell territori, que eren el Partit Falangista, Falange Espanyola de les Fonts, i el Partit dels Jardins, la Comunió Regionalista. No? I d'aquesta manera, els que siguin falangistes catalans de preguerra, que havien estat poquíssims, ja va calcular que la ciutat de Barcelona havia estat 190, no? Que poden dir aquestes xifres, però no? Un nivell de vot que mai havia arribat durant la Segona República, al 0,7%, no? Arran de la guerra, aquest partit va començar a créixer. I també aquesta falange catalana que va crear una jefatura territorial de Catalunya, de Falange Espanyola de Fons, també va créixer. I d'aquests refugiats catalans va ser la que va tenir més capacitat per captar més gent. Per tant, contràriament al que havia passat aquí durant la República, que el carlisme havia estat molt més implantat que el falangisme, a la zona nacional va passar l'invers. Doncs bé, aquestes organitzacions, Jefatura Territorial de Catalunya, FE de les Fons, perquè ja no existia el Partit Unificat, i Comissió Carlista d'Assumptes de Catalunya de la Comunió Regionalista, van crear unitats combatents. En el primer cas, dues centúries catalanes de falangistes que anaren al front, i en el cas de la Comunió Regionalista Catalana, una unitat que després va estar molt coneguda aquí a Catalunya, que era el TAC de Nostra Senyora de Montserrat, que en castellà, que va tenir una actuació molt heroica, va ser aniquilat dues vegades, es va reconstituir, va ser una capa de xoc, etcètera, i després de la franquisme va ser força homenatjat, etcètera, etcètera, molts pobles, que fa poc d'indicació probablement de la llei de memòria històrica, i encara queden molts carrers del Tercio de Montserrat. No? Molt bé, després, ara bé, aquesta situació ha canviat perquè el 19 de febrer de 1937 el règim franquista va unificar els dos partits i va crear un partit únic. I aquest partit únic es va fer sota el patró feixista de Falange. I els falangistes catalans van aconseguir el control d'aquest nou partit. Era un partit que estava hibernat, en el sentit que encara no tenia territori sobre el qual actuar. Però ells aconseguien que els càrrecs fonamentals de quan s'establís en el territori català serien per falangistes catalans, no? I no per carlins, i no per carlins. I quan es va produir la primera ofensiva de març d'abril i es van conquerir part de les províncies de Lleida i de Tarragona, els caps designats ja van ser persones, en concret a Tarragona, ja va ser un d'aquells escassíssims falangistes de preguerra, en concret un senyor que deia José María Fontana Terrats, d'Arreus, d'una família molt coneguda, d'Arreus, etc. A Lleida es va parlar un senyor que deia Banyeres, que era aragonès probablement de la Franja. Però, per exemple, el primer governador civil que es va designar per manar en aquesta part de la província, de la demarcació de Lleida, va ser un català també, Lluís Ventalló Vergés, de Terrassa. Per tant, les autoritats que vingueren no eren d'una altra galàxia. Eren també catalans, de qual cosa que fan només la tesi que la guerra civil no va ser una guerra contra Catalunya en el sentit que va amb el que significava Catalunya, l'autonomia, etc., perquè també va tenir un component de guerra civil entre catalans, perquè hi havia també franquistes catalans. I el que estic intentant marcar ara és que durant la guerra van ser influents dins del bando nacional. No? Bé, l'arribada del franquisme a Catalunya, tant en la primera ofensiva com en la segona ofensiva, va significar la implantació d'una duríssima repressió protagonitzada per la jurisdicció militar, la consciència de guerra, però també amb la implicació d'elements carlocalfolenguistes i altres. No? Una repressió que durant la primera ocupació, durant aquests primers 9 mesos, provocà més d'un centenar de fusillaments, seguint procediments en cometes reials, és a dir, consciència de guerra, però també hi va haver una repressió sense cometes, completament irregular, completament il·legal, completament salvatge, completament sense cap mena de judici, que va incloure això, afusillament sense judici, assassinat de mares i esposes de perseguits, tot això de vegades lligat a represàlies antiguerrilleres al nord. És a dir, quan al nord de la província s'infiltraven republicans i feien accions, aleshores el general en cap d'aquella àrea, que era un personatge sinistre, que era la Sagardina, no? Podia
hauria d'organar apoderament de familiars, de persones, de d'hostatges, etc. Bé, això no va passar tant, almenys a la segona ocupació. Bé, aquests falangistes havien aconseguit, catalans, havien aconseguit establir bones relacions amb el ministre de l'Interior, d'arrels catalanes, de grandesa llatinissa, que es deia Ramon Serrano Soler, televisivament molt famós, i amb el seu cap de propaganda, que era un falangista de Sòria, que es deia Dionisio Villarejo, i sembla ser que gràcies a la seva intervenció Franco dictà un mort de les tropes durant la segona ofensiva sobre Catalunya, una ordre de les tropes de no maltractar la població, pel fet de parlar català. Bé, es diu que el 45% de la reivindicació que m'han calculat. Bé, en tot cas, el falangista tenia un punt de vista sobre Catalunya, els hi deia la paraula perquè quedarà abans. Tenia un punt de vista de Catalunya una mica singular dins del món del franquí. És a dir, ells creien que Catalunya era espanyola, però que era Catalunya. Ells eren radicalment anticatalanistes, però no anticatalans. És a dir, estaven completament lluitant per l'erradicació per sempre del catalanisme polític, la supressió de l'Institut d'Autonomia, de tot tipus de d'oficialitat de la llengua, de català a l'escola, etc. Però, dit això, creiem que, un, els balls regionals, el català com a llengua poètica, com a llengua literària, els costums catalans, etc., tot això era tan espanyol com les jotes de la comesa, com el flamenco, com el ves. I, per tant, un, estàvem disposats a defensar. I, a més a més, ja tenien un projecte que volien, com eren feixistes, i volien crear una Espanya feixista, no una Espanya franquista, sinó feixista, és a dir, ser capaços de reagrupar la població acabant les divisions de partits i creant un règim tipus feixista a partir d'una reunificació, també d'acceptació del contrari, no de la cúpula del contrari, però sí de la massa del contrari, que hauria estat enganyada per els partits i per el separatisme, etc. Ells creien que a l'hora d'entrar a les tropes de Catalunya havien de ser capaces de mostrar una comprensió respecte del fet català. Per exemple, van imprimir milers d'octavetes i de cartells per posar a les parets on hi havia discursos de Franco, de Serrano, de José Antonio en català i en castellà, però també en català. I van tirar octavetes en aquest sentit. I van preparar una entrada a Barcelona que fos una entrada no només una conquesta militar, sinó una conquesta política. És a dir, preveien fer mítings d'obrers i explicar-li, bé, això s'ha acabat, ja heu vist com us han enganyat, la CNT, la Generalitat, etc., us han enganyat, ara venim nosaltres, l'economia florirà, nosaltres tenim una comprensió respecte al fet català, nosaltres volem fer una revolució nacional sindicalista feixista, per tant, vosaltres també hi podeu guanyar en el futur, i tenien un pla polític, però aquest pla polític no els hi deixaven aplicar, per tant, els camions quedaran encarregats de propaganda, els mítings no es tenen, i en bona part per pressions d'altres catalans. Altres catalans, com per exemple Camans de Montagut, algun militar de l'estat major del general en cap del Servicio de Ocupació, que van dir això d'entrar en aquest discurs, que sí, però no, això s'ha acabat. S'ha acabat completament. Aquí l'únic que hi haurà serà missa de campanya i hi haurà repressió, es traurà el català de la vida pública i aquí ve una nova Espanya i s'ha acabat. Res d'aquestes matisacions. Perquè aquests no tenien un projecte feixista, tenien un altre projecte. El projecte feixista implicava també una repressió molt més selectiva. En canvi, el projecte feixista implicava la repressió de la nit. Una repressió absolutament aniquiladora del vençut. I així va anar, així van anar les coses. Tot i haver passat la frontera, perquè entre altres coses que havien passat, la justícia, entre cometes, franquista, va tenir una actuació absolutament desmesurada a Catalunya. És cert que només afusellaren, només, per tant, 3.500 persones, quan durant la República havien mort l'estiu del 36, 8.500 persones. És cert, però, per una altra banda, bona part de la gent que haguessin pogut matar estava a fora i, en segon lloc, molta gent la condemnaven a mort i no l'acabaven afusellant.
per la regió de Franco va tenir una població penal de 350.000 persones en 1939, que en un moment determinat, 1940, 41, 44, va començar a reduir amb penes, reduir commutació de penes de mort, etc. Per tant, el que volia explicar-vos avui era una mica això més de tard. Fer totes aquestes matisacions i dir que realment el que va venir va ser una repressió absolutament desmesurada, de tal manera que, per exemple, la pròpia Tarragona, no? El cap, aquest falangista Fontana, es va quedar a donar queixant internament en el seu superior. A dir, escolti, aquí nosaltres anem dient que el que no té que anar amb una de sangre no té nada que tenir la justícia de Franco. I estem afusellant la majoria de gent que surien i molt de també. Això quin efecte té? Aterroritzar la gent. Això quin efecte té? Pues, retreure molta gent. En canvi, si haguéssim fet una cosa més selectiva, de les àguines persones, que són culpables, etc., i on la resta haguessin tingut una altra actitud, potser el règim hauria tingut una altra entrada. En tot cas, vam ser incapaços de fer això, el règim no va tenir una bona entrada a Catalunya, i el franquisme, que tenia gent que esperava que arribessin els franquistes a Catalunya, gent que volia la pau, i gent, molta gent que volia, per exemple, que restaurés el culte catòlic, perquè va ocupar una part de la població guerra, i volia que hi hagués guerra per poder una normalització espiritual seva, no? Tota aquesta gent es va trobar que sí, això venia, venia el restaurament del culte catòlic, però totes aquelles qüestions proactives que haguessin pogut fer que el règim tingués una entrada diferent aquí, no es compliren i el règim li va anar com li va anar. De tal manera que Catalunya va ser un bastió de la lluita antifranquista.